Què defineix un poble bonic? Segurament pensareu les cases de pedra, els edificis antics, que estigui ben conservat. Per a nosaltres és també trobar-nos amb algú que hi viu i que no dubta a passar part del seu matí amb nosaltres per ensenyar-nos-el. I definitivament, Copons és un poble ben bonic. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, somiatruites! És divendres i ens anem cap a la comarca de l'Anoia. Hem vist que a Òdena hi ha una festa, no sabem bé com, una festa dels castells o alguna cosa semblant, però és diumenge. Llavors voltarem una miqueta per la zona i diumenge anirem cap allà o dissabte al vespre. L'Anoia no és una comarca molt coneguda a nivell turístic, però jo crec que té racons que valen molt la pena. En qualsevol cas, no tenim molts dies, vull dir que tenim aquesta tarda demà i diumenge ja en teoria hem d'estar a Òdena. Però segur que trobem algun lloc ben xulo per ensenyar-vos. El poble de Copons, a la comarca de l'Anoia, està situat a la vall que conformen els rius Anoia i la riera de Sant Pere, i arribem per la carretera C1412 ben asfaltada. Somiatruites, estem a Copons. Copons? Sí, a mi em ve un altre nom de tant en tant. A la comarca de l'Anoia, un poble, té, déu-n'hi-do, no sé si és petit o gran, mitjà, diríem. Què? El poble. Petit? Petit. Ja l'hem fet? No, que ens queden 2 o 3 carrers. Però vaja. L'estem veient de nit, potser demà gravo una miqueta de dia perquè ho veieu millor. Mentre en Xavier dorm. Sí. Fins ara. La primera impressió no ha estat gaire bona, però mai ens hem de refiar de les primeres impressions. Bon dia, somiatruites. Doncs avui hem dormit aquí a Copons, en un pàrquing que hi ha a l'entrada. Hem dormit super tranquils, tot aquí. Hi ha una carretereta, però vaja, jo crec que no ha passat ni un cotxe en tota la nit. I tot aquí ahir ja vam fer un volt pel poble, ara hi tornarem a veure'l de dia
i a veure si trobem algun forn de pa o alguna botigueta, perquè ahir només vam veure 2 bars. Un poble amat a les parets és també un poble bonic. El poble està ple de referències al treball de les dones i és que aquí Copons va ser molt famós pel seu comerç, de tal manera que els homes eren traginers, comerciants i per tant no estaven al poble. I les que havien de currar doncs eren les dones a les fàbriques. Bé, ells també curraven, però estaven fora de casa. I llavors a les fàbriques o a la fàbrica majoritàriament treballaven dones. I hi ha moltes pintures i escrits que atestiguen aquest passat. Aquest edifici és una antiga fàbrica tèxtil, primer de cotó, filatures, etc., però que ja va plegar l'any 1985. No tinc clar si actualment es fa servir per algun tipus d'ús. I veieu que curiós, aquest pont a sobre que comunicava amb la casa d'un dels amos. Això són les restes d'un antic molí. A la població van haver-hi un total de 10 molins, si no m'equivoco, que resseguien el cabal del riu, de la Noia. Eren molins fariners, eren molins paperers, etc. I aquí tenim una casa de l'any 1801, si ho llegeixo bé, que era una miqueta reflexa d'aquesta prosperitat que hi havia al poble. Ens hem trobat en Jaume i tal, que viu aquí. Però ja ho has explicat tu. Ens hem trobat en Jaume, que viu aquí. I ens ha dit que els tomàquets de Copons són boníssims. Són dolços i bons com cap hagis provat. Però ara no n'hi ha, a l'agost. A l'agost. Molt bé. Gràcies, A Jaume. veure si venim a l'agost. No ho trobem. Ens quedem per la feixa. Molt bé. Aquest camí porta cap a un gorg, que ara no me'n recordo el nom, amb un salt d'aigua d'uns 5 o... no ho sé, ja ho miraré. El que passa és que ara no hi ha aigua. És el gorg de Nafra, és una excursió molt senzilleta i molt planera, sobretot si veniu amb canalla. Doncs aquest és el gorg, però de salt d'aigua, evidentment, no hi ha res. Cau un rajolinet, però res més. Aquí abans la gent s'hi banyava, però després ho van prohibir. I a partir d'aquest gorg surt la riera del poble. A veure si enfoco. Espera, que
pugui enfocar el salt d'aigua. Això és tot el que hi ha ara del salt. Però encara que no ragi gaire aigua, el paratge és ben bonic i la passejada és més aviat curta. A banda de la passejada fins al Gorg de Nafra, també hi ha altres camins que ens permeten explorar la vall. Aquesta plaça porticada que ja vam veure ahir al vespre és l'antiga plaça Major de Copons, que ara és la plaça Ramon Godó, sí, el de l'avantguàrdia. Hi ha edificis de diverses èpoques, alguns són ben antics, i una font que originàriament era el pou de la vila, on les dones hi anaven a recollir aigua amb els seus càntirs. Amb el comte de la Cambra. Aquesta casa és feta pel comte de la Cambra. És el gran industrial de Barcelona. I mentre voltem per la plaça, ens retrobem amb en Jaume, que s'ofereix a acompanyar-nos per la ruta dels molins. Aquesta és la màgia dels pobles petits. La zona dels Horts està situada fora del nucli habitat. En Jaume hi té una parcel·la, igual que en Josep, l'antic forner. També hem conegut en Cesc, que no surt en aquest vídeo, tot i tenir una interessant xerrada sobre estabilitzadors i càmeres. Bueno, aquí en Josep és l'antic forner de Copons que hi ha jubilat, no? El molí del mig, segons ens explica en Jaume, era polivalent. Tant podia ser molí d'oli com fariner, de blat, el que fes falta. I seguim en companyia d'en Jaume. Ara ens toca anar a collir ous. Conegut, no, només? Sí. Si no, s'esbatussa, no? Això ho has de fer més alt, eh? Sí. Tanca, que no s'escapin. Tenim feina. Està quiet, eh? Estan portant. Ah, mira. Ja està bé, eh? Ja, Això cada dia, més o menys, no? el camí dels molins també té racons amagats.
Això és el molí de dalt, però està bastant destrossat. Tenim companyia. Aquí a l'antiga cimentera va treballar molta gent del poble. Ens deia en Jaume que el seu pare i el seu avi hi van treballar. Quin camí més xulo, el dels Horts de Copons. I ja arribem al poble. Aquesta capelleta està dedicada a Sant Magí. Aquest és un dels 4 carrerons de Copons que comuniquen el que és el carrer Major amb el carrer de baix, que no sé com es diu, i que es van anar creant conforme anava creixent el poble. En 1754. I aquí hi ha l'escola. Aquí s'aprofita tot, fins i tot la inscripció de l'usuari per fer les escales. I des del monument als traginers finalitzem la visita a Copons, un poble que no té forn de pa, ni botiga de queviures, ni basars, però que en canvi té molt bona gent. Should I stay or should I go? For the first time now I just don't know. I'm just stuck here. Descobrim una església romànica. Podrem visitar-la? I una plaça molt singular. No us el perdeu. Per ser una plaça major, és molt petita. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time, sit and watch the world go by.